Habibi. Després de fer un viatge molt llarg, l'avi, l'àvia i jo hem anat a viure en un poblet, que és molt petit. Bon dia, avi de la Dúnia. L'amiga que hi tinc es diu Rosalí. Al principi ens costava molt entendre'ns, perquè jo no sabia ni una paraula en la seva llengua. Camió! Ei, és quasi igual que camió. Aquí hi ha molts animals. Alguns dormen tot l'hivern i molts ocells se n'han anat cap a països on fan més calor. I quan ells tornin serà la primavera. Que vindràs amb ells, Baba? Dúnia, Eh? sé qui et pot ajudar a guiar el teu pare fins aquí. La meva Cucum, la meva àvia. Ara us ensenyaré a fer un tambor. Quan us poseu a picar amb el tambor cada dia, fareu tornar la primavera. I així, el pare de la Dúnia també trobarà el camí cap al nord. Cor petit del meu tambor, mare terra ple d'amor. Un desig digues ben fort, guia el Baba cap al nord. Una, dues i tres. Patata! Guia el Baba cap al nord. Dúnia i l'eco del tambor. 22 de març als cinemes.